Bé, bona tarda a tothom. Comencem el repartiment de premis del concurs del bolet i del boletari de la Pobla de Lillet. Començarem pels adults, el tercer premi, amb un pes de 4.600 euros i un premi de... 4.600 quilos, perdó, quilos, i un premi de 30 euros, i és per Antonio Lérida. Un aplaudiment per ell, sisplau. Sempre concursa, un plaer tenir aquí. No sé si ho hagués assistit, sobretot. El segon premi dels adults amb un pes de 4.800 euros, no, quilos. 4.800 quilos. 4.800 quilos tampoc. Sergio... Ah, no, ja l'he dit. Sí, Sergio Lérida, i el germà. El primer premi d'adults, ara ho diré bé, amb un pes de 8 quilos 900 quilograms, un pobletà, Jesús da Costa Aguayo. Seguim 7 anys. I el campió d'aquest any, amb un pes d'1,6 kg, ha estat l'Arnau Vilalta. Amb 1,6 kg. Quina cantera que tenim a la Pobla, mare de Déu, senyor! I a la categoria B, de 7 a 12 anys, amb un pes de 6 quilos. És una mica tongo, Pot ser tongo no, però la cistella passava 6 quilos. Alain Martínez. Els dos petits s'emporten un val de 35 euros per bescanviar a qualsevol establiment d'aquí del poble, de la Pobla de Lillet. Bé, seguim. Queden dos premis. El bolet més pesat. El bolet més pesat, amb 850 grams, és del Sergi Vilalta. I té un premi d'un cistell. Quin llamp de pentinella, Aquí es pot fer una pizza com Déu mana. Que és l'últim premi que donem avui. És per aquest d'aquí, no sabem ben bé què és. Si algú que hi entenga més que nosaltres ens ho vol dir. Però el nom del que l'ha trobat és el Josep Linares. Un aplaudiment per ell, sisplau. Em lliura un bolet de soca. Ho pensava, però per si en cas, la soca hi és, això sí. Bé, un plaer, com cada any, poder fer un concurs de bolets. Esperem que l'any que ve sigui més i millor. I ara sí, us deixem amb un grup que ja ha tingut una mica de tard amb el Cercavila i veureu que són brutals, que es diuen Nei Jui.